Estan apurant ahir els 10 minuts que tenen per muntar i, per muntar, que tenen 10 minutets. I sí que és veritat, mira, la Fallera Major ho sap, Estefania, Laura també, perquè Laura, si no recordem mal, no escarmienta, és una component de l'acord. També sap el que és guanyar així en aquest escenari. Sabeu lo meravellós que és la Fallera Major, alguna component de l'acord que han estat així. Estos nervis d'estar ahí darrere, que ho tirareu de menys ara, clar que ahí tanto es correguent, montant, desmontant. Un calor que fa avui tremendo, però és meravellós. Vore-los ahí treballar i vore-los després així en l'escenari. I vore-vos a vosaltres, home, clar que sí. Tercera actuació d'esta nit, Doctor Domingo Orozco Bailén, con la Iglesia Hemos Topado. Última hora. Se están cometiendo una oleada de robos por parte de cuatro ladrones. Diversas fuentes nos informan que se hacen pasar por miembros de la iglesia. Por favor, extremen precauciones. Come on everybody and snap your fingers now. Come on everybody and clap your hands real loud. Come on everybody, take a real deep breath and repeat after me. Mama, my baby. Mama, my baby. Mama, my baby. Mama, my baby. Hey, hey. And my baby loves me. My baby loves me. Come on everybody and whistle the tune right now. Come on everybody and stomp your feet real loud. Come on everybody, take a real deep breath and repeat. My baby loves me. The devil!
Use a word.